ja està. Això és pas no, Virgili, que està pues, no hi ha ningú, però doncs ho faig jo. Per la societat, qui és? Bé, de, és igual, però... Doncs Dana Borrell. Ah, no, doncs comenta-li. Molta enveja. Anar-hi allà a veure aquell art i veure i pensar que són els grans gourmets. Molt bé, doncs Catalunya mengeu, però amb moderació. La tribu de Catalunya Ràdio és un programa que posa Marta, Cristià, la Mireia, el Mau, la Laura Durant, l'Arnau Godi, el Ricard Llenes, la Pilar de Pedro, la Maia Revilla, el Carlos Rivera, la Mònica Roca, la Gemma Safontri, el Ramon Vidal, la Friguera, el Pacet de Ciu Servidor, el Xavier Rossinyol, i ara necessitem un número de l'UAL. 307. El posa pel Vilar, la Macardona, el 17. El 17 és... La Marta Lupons. Marta Lupons. Enhorabona, nosaltres tornem demà a les 4 de la tarda. Que vagi molt bé. L'os és un ocellet, no és cap peix. Ah, sí? És un ocellet. Ah, doncs jo ho he buscat i també m'ha sortit per peix. En Shakespeare, un ocellet. Ah, sí? Els bombers estabilitzen l'incendi de la Vall Llobrega. Bona tarda a tothom, som a 7. Catalunya Vespre, amb Kilian Sabrià. Incendi estabilitzat, sí, però encara treballat. Montse Poblet. Doncs sí, els bombers continuaran treballant ara i durant la nit per evitar... Doncs ara i durant la nit per evitar que es pugui revifar. Vaja, s'entès tot, encara que han perdut la connexió. L'incendi ni estabilitzat, ni que no se sap on acabaran arribant les flames, és el de Crimea. El Parlament de Simferopol ja ha demanat l'annexió a Rússia. I de fet ja han introduït fins i tot el ruble. Anna Cortades, José Antonio Rodríguez, enviats especials. Sí, un ruble que encara no està al carrer i que conviurà amb la grivna ucraïnesa fins l'any que ve. De moment, i com a conseqüència de tot plegat, les targetes de crèdit estan bloquejades. I mentrestant, Moscou prepara un procés exprés. Farsam під назвою референдум. Який ніколи не буде визнаний ні Україна. 20.000 reservistes. És l'altra cara de la moneda, sí. I els Estats Units sancionen. In Crimea was a clear violation of Ukrainian constitutions. Europa sancionen. I es reuneixen també per veure realment què segueixen fent si Moscou, com sembla, manté el desafiament. I les sancions d'uns i les sancions dels altres semblen cap gran cosa com perquè pugui parar això. I mentrestant, el ministre Margallo trenca el seu propi alto al foc verbal. Simplemente porque viola la Constitución. Por tanto, el paralelismo es absoluto. Paral·lelisme entre Catalunya i Crimea. En canvi, el govern d'Alemanya es nega a comparar Crimea amb el procés català. Dieses referèndum widerspricht der Verfassung der Ukraine und es widerspricht internationalem Recht. Es ist aus unserer Sicht illegal. Aquí és on està explicant el per què. Ara no és el moment de fer cap mena de comparatives entre coses que no es poden comparar. Qui també nega és la policia espanyola. Resulta que descobreixen tres individus que vigilaven la seu de Convergència Democràtica i resulta que eren policies. I resulta que neguen que vigilessin la seu, sinó que estaven fent una investigació de crim organitzat. Més coses fosques, el cas de la nena segrestada a Bolívia. Aquí nosotros no hemos vendido a nuestra hija ni tampoco nos hemos regalado a... Aquests que sentim, els pares, aquesta és la mare, han estat imputats per un presumpte delicte d'abandonament. I mentrestant la nena està en un centre de la Generalitat. Hi ha celebracions que acaben malament, això passa algunes vegades, i algunes ja hi comencen de malament. S'ha estat el fill de Tejero, també tinent coronel de la Guàrdia Civil, per haver celebrat el 23F amb el seu pare en una caserna. En una caserna de la Guàrdia Civil. I encara una altra cosa no massa clara. I just felt like London was right, it's the right time. Our business is expanding in Europe. Parella de Mick Jagger. Que ha aparegut morta a Nova York. Què se'n sap, Pep Vila? Mira, un comunicat aquesta tarda del portaveu del líder dels Stones, Mick Jagger, destrossat per la mort de la que va ser parella de Jagger durant els últims 13 anys. L'han trobat mort avui, Lauren Scott, 49 anys, del seu apartament del barri de Nova York de Chelsea, i a sobre l'han trobat penjada. Scott va ser model i feia uns quants anys doncs, que era dissenyadora de renom i entre altres admiradores hi havia Michelle Obama i Nicole Kidman. Haurem d'explicar això, sens dubte. És una d'aquelles notícies que deixen aquest dilluns. Un dilluns que el món tremola, i no metafòricament. Un grup de científics asseguren que han detectat els primers tremolors de l'univers just després del seu origen. Primers tremolors de l'univers just després de l'origen. Quim, això? Doncs concretament es tracta de les ones provocades per les primeres sacsejades del Big Bang, fa només 14.000 milions d'anys. Està bé. Estem, de fet, per dir-ho així, com davant d'una foto dels moments posteriors al Big Bang, que confirmen l'expansió extremadament ràpida i violenta de l'univers en la primera fracció de segon de la seva existència. Per tant, això hem d'entendre que és molt important. Confirma d'entrada la teoria de relativitat d'Einstein i ens posa, diguéssim,
com a testimonis davant del que era el Big Bang. Una classe mestra del Quim, que després tornarà a fer d'aquí a 45 minuts. M'ha agradat molt el hem d'interpretar, que això és molt important. No ho dones per segur, no? I l'actualitat, què hem d'interpretar? Doncs mira, que el diumenge que ve comença a treure el nas a l'horitzó un clàssic entre el Madrid i el Barça. Sí, un altre Big Bang. Un partit important, sobretot pel Barça, perquè qualsevol resultat que no sigui una victòria al Bernabéu pràcticament deixaria els del Tata Martino fora de la lluita per la Lliga. Avui el Barça s'ha entrenat després de la victòria balsàmica d'ahir per 7-0, que ha fet que molta gent, com a mínim, es rearmi moralment de cara al clàssic. El Madrid, en canvi, s'ha entrenat preparant el partit que demà tenen a la Lliga de Campions. És un tràmit perquè ja van guanyar l'anada 1-6 al camp del Schalke 04. Ancelotti ha dit de cara al partit de diumenge contra el Barça que preveu un clàssic igualat, tot i la diferència que hi ha a la classificació. A més, avui hi ha reunió de la Junta Directiva del Barça. Bàsicament, temes interns de preparació del referèndum. Queden menys d'un mes perquè el soci del Barça estigui cridat a votar sobre la reforma del nou Camp Nou. També recordarem Paulino Alcántara, és aquest jugador de qui Messi va batre el rècord de número de gols marcats amb la samarreta del Barça, i també Rivaldo, el brasiler, que aquest cap de setmana ha anunciat que es retira. Encara estava jugant, recordarem, el seu pas pel Barça, que va deixar, tot i que no va ser la millor època del Barça, sí que a nivell individual va deixar alguns registres realment espectaculars. Doncs tot això d'aquí a una hora. Ara, en aquests moments, els cotxes, Cèlia Quintana. Bé, doncs hi ha tallada a aquesta hora a la C14, a Pere Mola, a l'Urgell. I a banda, localitzem aturades a la C58 a Sant Quirze, sentit Terrassa, B30 a Barberà, sentit Sud, i a totes dues rondes, trams d'aturades, sentit Besòs. Tot això aquí i a Facebook i Twitter a Kilian Cat Radio.